fons d'inversió va comprar tot l'edifici i ja li han dit que ha de marxar. La reforma laboral acordada contempla expedients d'acomiadaments col·lectius per tancaments o reduccions dràstiques de plantilla. Fa 15 mesos que els preus de les primeres matèries no paren de pujar. La setmana que ve hi ha previst al mateix barri un altre desnonament similar a aquest. És com el record de les indemnitzacions per acomiadament improcedent, les causes objectives... Podríem quedar-nos en la resignació, en el va com va, en el no s'hi pot fer res. És el que toca. Però hem pres la humil decisió de no retrocedir. Lluita, solidaritat, força. El sindicat sempre és la resposta.